Bueno. Si se os cae el plató y se destruye el suelo, lo tomaréis con humor, ¿no? Sí, el suelo. Mire, señor. Quin desastre. El tornem a fer, oi? Oye, el de la cámara. ¿Sabes que le dice un socavón a otro socavón? ¿Eh? Oye, hace mala cara, está muy hundido, ¿no? Tinc la solució per al problema... no! ¿Lo entiendes? Es por lo de... ¿Sabes lo que es un socavón? No. Ay, de verdad. ¿Sabes lo que es? Bueno, Mariano, ¿qué tal estoy de roja? Sí, te queda perfecto, ¿eh? Oye, ¿se me ve la barba? No, está estupendo. Perfecto, sí. No entiendo. O sea, ¿y José? ¿Tú no eres José? Qué tonta. Sociata tenía que ser. ¡Ay, mi niña! Ay, tonteta. Ay, ¿qué? ¿Dónde vais? ¿Dónde vais todos? ¿Has visto el orfanato? ¿Queda alguien? Con Teresa. ¿Que con quién está hablando? Con Teresa. Bueno. No tiene la luz, ¿eh? ¡So cabrón! Catalans, estic emprenyat. Tot l'estiu tothom anant de cul perquè el Woody Allen rodava una pel·li a Barcelona i va i li fot un títol que ningú entén. Ningú. Vicky Cristina Barcelona. Però això què és? Això què és? Que és el nom de la filla d'una infanta o què? Va, què has de saber tu? Si no entens ni l'anglès. Perdó? Are you saying don't talk English? Però és no només ser l'anglès, sinó que domino 5 idiomes, 5 idiomes. Català, castellà, anglès, francès i italià. I alemany. No, l'alemany no. Jo sí, en parlo 6. Que cabron! Però escolta'm una cosa, això que parles del català no el parles molt bé, no? Perquè, vaja, jo no t'acabo d'entendre mai. Mira, perquè escolta, quan jo t'estic parlant... Calla, calla. Jo sé recitar el conte de la Caperucita amb les síl·labes canviades i això compta com a idioma, ja veuràs. Baila tacirupeca por el quebos, rilatrà, de quan de te prendre se potó con el bolo. De d'on vas, tacirupeca? A la cerca de mi talibuea. Toma, això també compta com a idioma. En parlo 6. No, doncs... jo parlo valencià. Valencià. Però escolta'm, el valencià i el català són la mateixa cosa, no? Sí, però per guanyar-te el que sigui. I vols dir que la gent encara ens mira des de València? Encara hi arribem allà baix? Hola. Che, chicuelos. Així estem, els dos presidents. Sí. Així mos ho passem de categoria. Potser eres del PP i han tancat els repetidors. Bé, visca aquesta. Això dic jo. Escolta, Pasqual. Què? Per què no ho diem tots dos? Bueno, va, vinga, a la de 3. Molt bé. Va bé. 1, 2... Visca Catalunya. Que cabrón! Visca Catalunya! Cone! Entro!